Un dia, trobant-me dormint, com he dormit tantes i tantes vegades, va despertar-me un soroll que venia del menjador. Jason, és el lladre. Fi, caminant de puntetes, vaig mirar la distància que em separava del lloc on algú m'espoliava. Allí hi havia un senyor desconegut, amb un sac que tirava aquelles de les meves coses que li feien més goig i les amuntagava en una pila. Ep, parlem-ne. No cal, jo us guanyo. Així que calculant-ho per ull, peso uns 20 kg més que vos. Aquest avantatge natural m'estalvia tota mena d'explicacions. Porteu armes? No. Raó de més. I procedia a omplir el sac amb els meus béns, fent com si m'ignorés. Jo, com és de bona llei, no em vaig pas resignar. Però home, això no és qüestió de força. Hi ha la moral, m'enteneu? Sense principis no aniré a un lloc i tothom us mirarà de cua a ull. La moral? És el pes més inútil que pot carregar un home. I posant-se seriós de sobte, em preguntà: què creieu de debò amb la moral? I tant, mare de Déu, i tant! Va rebre aquesta informació de la meva fe amb una gran contrarietat. Abandonar la seva feina, m'agafar pel braç i em convidar a seure al costat seu en un sopar. I em dirigir les següents paraules. Mireu, em feu una mica de llàstima i vull que reu l'ajut de la meva experiència. Jo, temps passats, també em refiava de la moral. Era casat, tenia un fill, un amic del cor i un negoci. M'havia guanyat la fama de ser l'home més bo del barri i, per tant, també el més taujà. El meu confessor, quan em veia, ja tremolava, perquè la meva consciència neta no li donava ocasió de lliurament. Que poc divertits que sou, solia dir-me, i per poders em beneïa. De vegades el meu tedi m'esgarrifava, però al peu de la meva llar, el bon nom de la família i la netedat de costums em feien companyia. Aguanta't, noi, aguanta't, em deia. Tot això tindrà el seu premi. I sabeu quin va ser el premi? Ara us ho explicaré. Un dia el meu fill, que acaba de fer 14 anys, va fugir amb la minyona. Esverat, vaig anar a cercar la meva dona per compartir la pena amb ella. Només vaig trobar una carta seva en la qual m'explicava que, cansada del meu ensopiment, se n'anava a viure amb un senyor de tercer pis. Que ell, sí, que era simpàtic i sabia viure. Desfet, vaig decidir-me submergir-me en el negoci i al cap d'un parell de dies m'assabentava que el meu amic del cor, valent-se d'una maniobra comercial, me l'havia pres. Només em quedava el confessor. Vaig explicar-li el que em passava i sense pensar-s'ho gens em digué que tota la culpa era meva. I em va posar una penitència d'aquelles que et deixen baldat. I el bon nom que tenia pel barri, ja us ho diré. Quan jo passava pel carrer, la gent es girava mirant-me i reia. Com podeu comprendre, era un bon moment per fer balanç de la meva vida i trobar que fins aleshores havia errat. No es pot anar contra el corrent. I si hi vas, en pagues les conseqüències. Això quedava tan clar que vaig decidir canviar la vida. Ara trobo que faig el que vull sense noces de consciència i tothom troba que estic tan bé. Els homes em sol·liciten, els coneguts proclamen la meva simpatia i els veïns, quan els vaga, diuen entre ells: ja ho veus, tan asa que sembla i encara fa carrera. Això és tot. Si us pot servir d'alguna cosa, aquí teniu. Vinc amb vos. Em sabria molt de greu ésser víctima d'una decisió tardana. Bon dia. Ahir de bon matí, un lladre entra en un pis de l'Avinguda Oriental. Entre altres objectes de valor, es troba a faltar l'home de la casa, ja que ningú sap donar la raó del senyor Caldés, ciutadà honorable i contribuent de bons costums. Mireu. Una decisió tardana. Molt de greu ésser víctima d'una decisió tardana. El barri, i per tant també era el mostejar. Mostejar. Me l'havia pres.